L'antiga fàbrica de cervesa Estrella Damm va ser l'escenari ideal per a la presentació de l'Estiu Fantàstic, que aquest any celebra el seu desè aniversari. Dijous 31 de maig, al voltant de 100 representants que patrocinen i col·laboren amb la Fundació del Consell, van assistir al ja tradicional acte marcat en el calendari. El programa compta amb el suport d'entitats com la Fundació Damm, CaixaBank, la Generalitat, l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. Durant la presentació, van intervenir els representants de la Fundació Damm i de l'àrea de negoci de Sant Martí CaixaBank, Ramon Armadàs i Isabel Oliva. També van parlar el director general d'Activitats Esportives de la Generalitat, Oriol Mercè, i la comissionada d'Esports de l'Ajuntament, Marta Carranza. El president del Consell, Jaume Mora, va tancar la taula de parlaments agraint l'esforç que suposa el dia a dia de cadascuna de les persones implicades en l'Estiu Fantàstic al llarg d'aquestes 10 edicions. El director de la Fundació i responsable del projecte, Sergi González, va assegurar que el projecte és transversal, amb valors, compromís i qualitat. Com cada any, els nostres padrins Maria Basco i Sergio Lozano van enviar un missatge de recolzament al projecte. Finalment, els assistents van gaudir d'un refrigeri gentilesa de la Fundació Damm per a tots els presents.